Hi ha casos veritablement escandalosos. Un dels que es pot explicar bé, perquè és un cas que ja s'ha acabat, n'hi ha d'altres, tipus Caixa de Catalunya, que encara no s'han acabat, o el Bankia, que tampoc s'ha acabat, però n'hi ha un que està executat, que es diu Caja de Castilla-La Manxa. La Caja de Castilla-La Manxa va ser la primera que va fer figa i, per tant, la primera en la qual es van a salvar. Quants diners ha destinat el govern per salvar la Caja de Castilla-La Manxa? 3.900 milions d'euros. Què són 3.900 milions d'euros? 3 vegades més del que puja el pagament, l'augment, no el pagament, sinó l'augment de les pensions. Molt bé, no es va augmentar les pensions, però es va salvar la Caja de Castilla-La Manxa. Per què la Caja de Castilla-La Manxa havia arribat a aquesta situació? Només cal que llegeixin el diari. Perquè els seus directius, en lloc de donar crèdit a la gent, tenien el costum de donar-se crèdit a ells mateixos i de no tornar-se. I, a més, la Caja de Castilla-La Manxa va fer una immensa inversió construint un aeroport a Ciutat Real en el qual sembla que aterren tants avions com a Castelló, si fa o no fa. I qui eren els responsables de la Caja de Castilla-La Manxa que tenien aquesta història al darrere? El president i el vicepresident de l'entitat. Qui és el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Moltó. Qui és en Juan Pedro Hernández Moltó? Si miren el currículum per internet veuran que aquest senyor era, fins a les passades eleccions, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I si ens preguntem qui és el vicepresident, veurem que és un senyor que es diu Ignacio López del Hierro. El nom d'Ignacio López del Hierro no es diu res, però el nom de la seva senyora es diu molt. La seva senyora es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular. Estem en mans d'aquesta gent. Per tant, ja en diran vostès si tenim diners o no per fer front a la crisi. Impresentable. Impresentable. Val la pena que ho repetim. Sort que en aquest tema, i ara acabo i vaig molt lent la primera part i a m'he d'accelerar la segona i la tercera, sort que en aquest tema tenim una petita resposta, petitoneta, però que els animo a que l'ampliïn. I la resposta es diu banca ètica. Ètica, que no cívica, sisplau, perquè hi havia una gent completament esbojarrada que es deien Caja de Ahorros de Navarra, que esclar, això del nom és bastant soso, Caja de Ahorros de Navarra, que van pensar que si es canviaven el nom tindria més clientela. I aleshores van abusar d'aquesta fama que té banca ètica i es van dir banca cívica. Res de banca cívica. La Caja de Ahorros de Navarra és la tercera entitat financera espanyola que més es dedica a la fabricació d'armaments. En segon lloc hi ha un que es diu Santander, en primer lloc hi ha un que es diu Bilbao. Molt bé, res. No estic parlant de banca cívica, sinó de banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és un pèl incomprensible, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no les ha vist mai ningú. Una vegada em va telefonar un periodista i em va dir: a vostè li interessa això de la banca ètica? Home, dic, trobo que és una proposta de futur, penso que val la pena que la treballem. I em va dir: però escolti, vostè s'ha donat compte que banca ètica és un oxímoron? Dic, miri, perdoni, però jo aquesta paraulota és la primera vegada que l'escolto. Com vostè no em digui que vol dir oxímoron, no farem res. I em va dir això, no? Diu, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera anul·la el sentit de la segona i la segona anul·la el sentit de la primera. Perquè és obvi que quan jo pronuncio la paraula banca estic anul·lant el sentit de l'ètica i quan pronuncio la paraula ètica estic anul·lant el sentit de la banca. Em va agradar aquesta idea d'oxímoron, tant em va agradar que em vaig proposar a mi mateix fer-me una petita col·lecció particular d'oxímorons. Vaig obrir una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primera, banca ètica. Però, esclar, una col·lecció no pot tenir només una peça, ha de tenir més peces. I vaig pensar, i quina altra peça hi posaràs en aquesta col·lecció? I vaig tenir sort, perquè vaig sortir al carrer, en aquell moment passava una furgoneta, i la furgoneta posava carpinteria metàl·lica. Dic, home, o serà carpinteria o serà metàl·lica, en què quedem? Total, que mira, banca ètica i carpinteria metàl·lica, no estava malament. Aleshores, aquells dies estava en plena guerra d'Iraq, vaig sentir una ràdio i aquella ràdio deia, referint-se òbviament a una població iraquí, en esta población ha caído fuego amigo. Dic, com? O fuego amigo, què vols que et digui? Bé, total, banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. La col·lecció funcionava. Em trobo un amic i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímorons. Diu, ja ho veig, ja. Diu, ja has posat el més conegut de tots? Dic, quin és? Home, diu, òbviament, intel·ligència militar. Ho vaig posar perquè em va semblar raonablement encertat. I encara, no fa gaire temps,
Em va dir, mira, diu, ara aquí a Barcelona, vaja, allà a Barcelona, s'ho està constituint una nova ONG. Dic, molt bé, com es dirà aquesta nova ONG? Diu, es dirà Aduaners Sense Fronteres, que també és una altra expressió que val la pena utilitzar. Bé, com es veu, això de l'oxímoron es presta una mica a la brometa, però malgrat que es presta a la brometa, els hi puc assegurar que a hores d'ara aquí a Catalunya tenim FIARE, tenim Acció Solidària contra l'Atur, tenim Oicocrèdit, tenim COP57, tenim Tríodos, tenim algunes institucions que ja permeten que el nostre estalvi tingui un reconeixement com cal. No fos cas que ens dediquéssim a anar pel món dient que continuem la guerra d'Iraq i que poséssim els nostres diners en el Bilbao o poséssim els nostres diners en el Santander, que el que fan és dedicar-se a la producció d'armaments. Tenim ja alguna resposta. I algú dirà, sí, home, però ves, no. Miri, el de la nòmina em preocupa, però també els puc assegurar que em preocupa relativament, perquè almenys a mi, que encara soc funcionari, m'acostumo a pagar la nòmina, per la qual ja està agraït, doncs el dia 30 de cada mes, però el dia 1 m'arriben tots els rebuts, el dia 2 no em queda res. De manera que tant si els meus diners estan al Bilbao o al Santander com a la banca cívica, no van a parar enlloc. El problema, sé que això els diré pot causar mal de caps a algú, però no seria sincer si no els hi posés sobre la taula. El gran problema, la gran perversió d'aquesta crisi és que tinguem un fons de pensions. En el moment en què nosaltres tenim un fons de pensions, ens convertim automàticament en còmplices d'aquest sistema. Constituïm el fons de pensions quan tenim 30 o 35 anys i no tenim dret a disposar-ne fins que tenim 65. I durant 30 anys el nostre fons de pensions està fent unes passejades de les quals ignorem totes les passes. I mentre anem amb una pancarta diem nuclear no gràcies o diem que no volem la guerra o diem que no volem res, els nostres diners, si ho preguntéssim, que no sé si ens ho dirien, ens dirien que estan en indústries de guerra, que estan en indústries nuclears, que estan en indústries de no sé. Sisplau, si volem de debò canviar aquest planeta, comencem-nos a replantejar seriosament què passa amb els fons de pensions. Bé, aquesta seria, per tant, una mica la primera part del que els volia dir. La gent s'ho passa malament, primer, perquè no hi ha feina, que s'hauria de repartir, i segon, que no hi ha un estat del benestar. No perquè no hi hagin recursos, sinó perquè aquells que els haurien de pagar no els paguen. Passem ara, breument, a la segona qüestió, que vostès la coneixen molt de prop i més aviat són vostès que me'n podrien donar lliçons a mi. Però tanmateix els explicaré. Què passa? Doncs passa que aquí a Salt, però en altres poblacions de Catalunya, es viu fortament el problema de la immigració. Vostès en sabran més que jo, però permetin-me que durant 5 minuts digui com veig jo el fet migratori. Primer, una cosa que s'ha viscut tan a fons a Salt a través del Fons Català de Cooperació. Des del nord abusem totalment dels recursos del sud. Això que sí? Els hi paguem el cafè cada vegada més barat, els hi venem la fotocopiadora cada vegada més cara. En aquests països s'endeuten. Què més fem? No els permetem que tinguin accés a la tecnologia. Què més fem? Els hi cobrem el deute extern abusivament. Què més fem? Doncs aconseguir que aquesta gent visquin malament. Però ells viuen malament, però tenen un aparell que es diu televisor i es donen compte que nosaltres vivim millor. Només cal que vegin, jo què sé, un techo, un sostre d'una casa marroquina i veuran que tots tenen una immensa antena parabòlica al damunt. I aquesta antena parabòlica els hi permet veure Televisió Espanyola i Antena 3 i Telecinco, amb la qual tenen l'enorme plaer de veure el Gran Hermano i la Salsa Rosa, l'Operació Triunfo i el Cambio Completo, i tot aquest seguit d'imbecilitats que si les seguim mirant massa sovint ens portaran inexorablement en allò que en castellà es diu encefalograma plana. Però, en fi, de totes maneres, ells es donen compte que nosaltres divertim molt, mira aquests com es diverteixen, que si el Bisbal, el Bustamante, el no sé què, el no sé quantos, i tots allà contents. I què decideixen? Venir a veure'ns. I quan decideixen venir a veure'ns, jo no puc continuar en broma, perquè el que passa sovint, ara evidentment els darrers mesos no tant, és que alguns deixen la pell pel camí. Molt bé. Però un estimat professor, que malauradament va morir ara fa 3 anys, es deia Luis de Sebastián, ens deia una frase molt famosa. Mueren por el camino, pero pese a todo, seguirán viniendo. ¿Y por qué seguirán viniendo? Doncs home, perquè pot ser que mueran por el camino, però pot ser que no mueren. I si no moren pel camí, què passa? Que abandonen Mali, abandonen Senegal i es planten a les Canàries o es planten a Algesires. I tan bon punt s'han plantat a les Canàries, s'han plantat a les Algesires, què els hi ha passat? Que han guanyat 30 o 40 anys d'esperança de vida. El promig d'esperança de vida d'un senyor del Mali és de 38 anys.
el mitjà d'esperança de vida en senyor de les Canàries és de 78 anys. Per tant, si tu t'has alliberat del Mali i has posat preu ferm a les Canàries, t'acaben de regalar 40 anys d'esperança de vida més, encara que et puguin atropellar l'endemà al matí, per descomptat. Si vens, guanyes 40 anys d'esperança de vida. I per tant, què diu Luis de Sebastián? Pueden morirse por el camino, pero seguirán viniendo. Molt bé, siguen viniendo i arriben, perquè si no arriben ja no hi ha tema. I quan arriben, què passa? Allò que vostès aquí a Salt coneixen també, que malauradament hi ha una opinió pública que és poc favorable a l'arribada de la immigració. Fins que va arribar la crisi, tenia el costum de llegir les estadístiques, i aquest rebuig a la immigració a nivell català es situava al voltant del 62% de l'opinió pública. Des que ha arribat la crisi, aquest rebuig se situa al voltant del 82% de l'opinió pública. I jo voldria creure que aquest rebuig del 82% no es produeix perquè la gent sigui maligna o dolenta. En general, la gent és bona persona. Si la gent es comporta d'aquesta manera i rebutja la immigració, no és per ser mala persona, és per manca d'informació. Els asseguro que si tinguessin tota la informació que cal tenir, rebrien els immigrants com se'ls ha de rebre. I com se'ls ha de rebre? Sempre amb els braços oberts. Partint d'un principi ètic fonamental, la terra és de tothom i ningú té dret a posar-hi fronteres. I s'ha acabat. I d'aquí no n'hem de sortir mai. Ara, dit això, hem de saber alguna cosa més. I què hem de saber com alguna cosa més? Jo diria que no alguna, 5 coses diferents. Primer, història. Perquè la història no és ni més ni menys, la història de la humanitat no és ni més ni menys que la història de les migracions. Des que l'home és home i la dona és dona, hem anat sempre per aquests mons de Déu a veure de quina forma podien guanyar-nos millor la vida. Sempre.